sexy like you just won the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. Sexy like you just won the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. Hola, bona tarda. El públic col·laborarà en la cançó quan nosaltres diguem hola. Quan nosaltres diguem quin soroll que fa el seu fill, faran ah, i farà molta gràcia. El corresponent, corresponsal, perdó, amb talls nets, un nou Som 3 i tu. Merda. Ara va. Quina imatge treuen els obeses d'ells mateixos? Oques, oques, les oques. Ai, els oques, perdoneu. De la cançó sense ficció. Sense acció. Sense acció. Perquè... Espera, torno un moment. Se m'ha marxat tot. L'he liat, tio. Amb la que sona fins al número 3. Fibonacci és el... Ja ho tenim, això. Déjate venir. Espera, que se'm veu el nac de los calcetines. Toma ya. Es brutal, tío. Las faves me vuelven loca, crazy. ¿Qué os ha semblat aquesta recepta? A mí me ha semblat fantàstic. M'ha semblat fantàstica la recepta. L'activitat de la música, doncs és... sí. I gràcies, Guillem, per venir i per donar-nos aquest tret distintiu dels teus baixos. Dels teus baixos. Queda de puta... Ha sigut sutil, això, eh? Jo no me n'he adonat. I gràcies, Guillem. És que t'he mirat així en plan de... Ja, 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 clar. I gràcies, Guillem. De res. I ja està. Logic is cover number 5. Co-co-co-co-co-co-co. When I come back up for my night is I'm very, very frightened of the kind. Giving in the sound, giving in the crystal, giving in the hollows. When I get rich up, giving in the taste up. Giving in the giddy stone, when I give in the steep up. Giving in the undernight, giving in the sun, giving in the sky. Tan difícil no deu ser. La vida no són tres dies. Si aquí tots n'hem viscut més. Si con tu, si con tu, si con tu, si.